pestanya. Hem de filar un pont de soldadura. Tres quarts de 7 del matí. Ja està tot plegat, guardat. La bossa de la roba, les càmeres, això ja està tancat. Aquest ha sigut el meu forat aquest vespre. I aquí davant tenim el poble, amb aquest turonet tot ple de forats, però està tot ple de forats. Què és on vivia tota aquesta gent? 3.500 anys. Impressionant. Aquí n'hi ha una que s'ha ensorrat la teulada, que només queda una part de l'estança darrere. Es va ensorrar. I aquí sota n'hi ha més, allà es veu una sortida de xemeneia. O sigui, aquí, sembla que hi ha 3 o 4 més aquí sota. I tot aquell turó ple. Déu-n'hi-do, Sembla que no, però hi ha gent. Doncs és una pedra, doncs, que és força fàcil de fer el forat, i per això doncs cremaven i deixaven tot l'interior ple de suja per les serps que no entrin i per donar-li consistència. Molt bé. Bueno, ara espero el xicot de la UNESCO, que farem una filmació amb el dron pel seu vídeo que presentarà per veure si escolleixen aquest poble el millor de la UNESCO de l'any. I a les 8 he quedat amb l'avi del forat que m'ha deixat, que m'ha llogat, perquè m'haurà fet l'esmorzar. Vinga, som-hi. Després de carregar el quad i deixar-ho tot a punt per sortir,
m'he adreçat cap al supermercat de l'avi que m'ha llogat la casa dins la muntanya, on m'han fet l'esmorzar, uns ous amb pa i alguna de tiberi, i molt bé, tot perfecte. Després de visitar el poble i ja tot carregat, m'adreçava cap a continuar el viatge quan he conegut el Said, un iranià que viatja en bicicleta. Estic a Meimand, on he dormit, i m'he trobat el Said. Ell és iranià i ell està viatjant amb aquesta bicicleta. Fa 22 mesos que està viatjant, ha viatjat per Turquia i ara està viatjant per Iran, i s'ha gastat en 22 mesos 25 milions de rials? Tumans. 25 milions de tumans, que són 250... ho estic dient malament, perquè en total, amb euros, 70 euros. En 22 mesos, 70 euros. No gasta res per dormir, i el menjar o s'ho busca la vida o el conviden. Impressionant. Very good. primer tram de pista per muntanya m'he trobat un parell de pastors. L'últim tenia un ramat molt gran d'ovelles i el que m'ha cridat l'atenció de les ovelles és la pataca, que dic, però que al final és la zona del cul, que té un excés de greix, o sigui, té un culot, i és per aquestes zones àrides on en alguns moments hi pot haver carència d'aliment, doncs és on el cul és on les ovelles guarden un excés de greix per tibar de recursos en cas de necessitat. Sorprenent, ho he buscat a internet i bueno, els noms que he trobat és una abella guissar, però també he trobat que hi ha una raça que es diu caracul. I m'imagino que el caracul va ser un català que passava per aquí, que tenia moltes ganes de fer la nota, no?
dilluns, són aproximadament les 10 i he sortit de Meimand, on he dormit en un forat. És el poble com aquest, és un poble com aquest, me n'he trobat un altre, aquest està abandonat, que feien forats troglodites, s'autonomenen troglodites, 3.500 anys, feien un forat a la turó i a dintre aquell forat és on dormien. I feien diversos forats per diverses famílies i he dormit allà, a Meimand, que és allà darrere aquell turó d'allà, aquest, al darrere. I, bueno, espectacular, perquè ahir, doncs, això, vaig arribar a Meimand, no tenia la intenció de quedar-me, però vaig conèixer un senyor gran, un avi d'una botiga de queviures, que ens enreda anglès, amb una clau, va sortir amb una clau, em va portar a peu cap a un dels forats on ell tenia un candau i em va llogar l'habitació aquella, el forat. He dormit ok, res especial, no he dormit malament, però res especial, i m'han fet l'esmorzar aquest dematí i res, i ruta. I m'he trobat això. Oh, uau, mira aquest. Però per què ve la gent, fa foc i deixa les llaunes del menjar al terra? El mateix, tota la part superior de suja per donar-li consistència i que no s'acostin les serps. Que guapo, Al final aquest és un poble competidor de l'altre, però que aquest no l'han arreglat, no hi viuen, és molt més petit que l'altre. El mateix si l'altre l'exploten bé, després venen a donar-li vida a aquest també, a restaurar-lo. Aquest amb una finestra. Que guapo! Ai, que mala foto! I cap aquí, què? I cap aquí és allà on estava, però la part de dalt. I el quad allà baix. Que guapo! 3.500 anys, com devia ser això? I només veure la utilitat i la vida que devia tenir aquest poble. Quad, ara vinc i continuem. Aplei! És curiós aquest matoll, Estic enrere perquè es vegi la comparativa. I aquest matoll sembla que tingui ametlles. Què carai és això? Me les fiquen en un plat sense veure que és un matoll i el mateix me les menjo, com ametlles. Què és? No ho sé. Però sí que semblen ametlles, sí que ho semblen, Semblen ametlles. Uau. Nyam. Sí, home. Molt guapo. Continuem, perquè vull continuar la ruta. Allà dalt, quan venia, he vist a dalt de tot, he vist una boleta, que no sé si és una pedra que està allà aguantant-se al vent o un arbre, no ho sé. Aviam si puc arribar-hi i si no hi enviaré el dron, perquè podria ser molt xulo. Som-hi! Sortint de Meimand, m'havia preparat una ruta per muntanya, tot preparat sobre satèl·lit, perquè no havia trobat res,
i era una ruta doncs, per tota la zona muntanyosa aquella d'allà, muntanya desert, per lo que era molt fàcil de que fos una ruta molt xula com realment ha sigut. Per lo que sortint de Meyman m'he adreçat cap a Darkuni, Rafban, Ahmadabad i després he continuat cap a Rafsanjan, tot direcció est, fins a Kerman i finalment, doncs sí, des de Kerman he tirat cap a Kalut perquè era una cita molt important per visitar i realment doncs, ha merescut la pena. El tram de muntanya ha estat molt divertit, una pista molt guapa entre muntanyes on es podia córrer fàcilment i agafar una velocitat molt divertida. Hi ha hagut un tram inclús que he trobat nombrosos antílops, guapíssim. Realment m'ha sorprès molt. La primera vegada em pensava que havia estat de sort, però després he trobat 2 i 3 grupets més. Molt guapo. Estava emocionadíssim perquè m'han creuat els antílops per aquí davant de la pista, bueno, per allà, i m'ha donat temps de treure el telèfon i a ficar-lo en vídeo, però no he apretat el de gravar. Quina pena. Però res, per davant, venien uns quants més, però com que ja han sentit el soroll del 4, s'han ficat a córrer, però s'han ficat a córrer i m'han travessat la pista. I m'han travessat 4, 1, 2, 3, 4, i els altres ni els he vist, però deuen haver tirat enrere. I els 4 han travessat cap allà. Vaja, quina sort, Fico amb càmera i no el gravo. Déu-n'hi-do. Bueno, a la propera, perquè està ple, o sigui, he fet 4 curves i allà ja n'he vist. I aquests han sigut els segons. Que guapo, que guapo. Som-hi! Mira, ara sí. Mira com baixen per allà. Mira com baixen per allà. Mira'ls, com pugen per aquí. Mira'ls. Una mà i amb l'altra mà, mira'ls. Ai, que no puc gravar bé. Ai, que guapo! Anem per aquí. Ens posarem a veure. Mira'ls com marxen. Déu-n'hi-do, 1, 2, 3, 4, 5, 6... 10 a 12 deuen ser. Que guapo! Aquest és un altre grup, perquè el que s'havia passat eren 4. Que guapo! Uau! Aquest cop em sembla que els he gravat, Una mica de lluny, però els he gravat. Però és que n'hi ha molts, llavors. Déu-n'hi-do, però si al final han sigut 3 grups amb menys d'un quilòmetre. 2 com a molt. Que guapo. Vinga, som-hi, endavant, endavant. La ruta és guapíssima. Llàstima que fa una estona he donat compte que s'ha trencat el xassis que aguanta les caixes del darrere. Massa fer l'animal. I s'ha trencat i s'està aguantant per la pestanya que ha quedat trencada. Però he de trobar ràpidament algun lloc on ho puguin soldar, perquè s'ha trencat la pestanya que aguanta tota la safata posterior on hi ha les caixes, que hi ha moltíssim de pes. I un cop arreglat, a la que pugui i tingui temps i em pugui reorganitzar, hauré de reorganitzar l'equipatge del darrere i solament llançar coses. Però com quasi sempre sóc una persona amb molta sort i amb menys d'una hora havia aconseguit sortir del desert i trobar carretera. I de la carretera a pocs quilòmetres he arribat a Ahmadabad,
on a peu de carretera allà he pogut soldar el xassis. Vale, doncs aquí ho tenim. Se m'està desfent el xassis. Ja, ma sai mai era così. Està tocant el tub d'escapament. Aquí i aquí. Magari sì? I això és perquè s'ha trencat aquest suport d'aquí darrere i està empenyant tot el xassis cap avall i està empenyant el plàstic cap avall perquè el xassis s'ha trencat. Llavors estic en un taller de cotxes, aviam si ens entenem perquè m'ho soldin. Perquè s'ha trencat el primer, el segon també s'ha trencat i està aguantant com pot, però aquest d'aquí és el que ha cedit i està empenyant tot el xassis i me n'he donat compte perquè al fer els bots la roda em tocava aquí, el pneumàtic em tocava aquí i bueno, també sentia la pudor de cremat i és que se m'estava cremant el plàstic. Bueno, petit entrebanc, ho arreglarem i cap a Nepal. És quasi la una, m'estic esperant perquè l'altre cantó, allà a l'altre cantó, aquelles portes que estan tancades m'ajudaran a arreglar el problema, se suposa. Es veu que allà tenen un soldador i la qüestió és que he trobat que s'ha trencat una part del subxassis, el que aguanta les caixes, les caixes i al final doncs la maleta també li està afectant, que tinc una crema del nas i això ha fet que els plàstics protectors, el que es veu més del quad, els plàstics protectors del fang de les rodes i del davant i del darrere, els del darrere hagin baixat, al baixar han toquen el tub d'escapament, que amb l'escaufó del tub d'escapament han desfet una part del plàstic, del xassis de plàstic i bueno, a part de fum, una pudor i s'ha d'arreglar perquè si es trenca el de l'altre cantó llavors sí que la solució serà molt més complicada que no pas ara i això vol dir que hauré de treure tot l'equipatge del darrere, he de treure totes les caixes del darrere, he de treure la roda i aquí dintre, aquí al davant, hauré de desmuntar això d'aquí i desconnectar la bateria perquè em puguin soldar sense fer malbé res. I això d'aquí al davant serà el més dificultós. El del darrere és feina, però el del davant, a més, serà manetes perquè està tot. Es va encaixar tot de tal forma que serà molt dificultós accedir a la bateria i desconnectar-la. Un cop la tingui desconnectada ja podrem fer tota la reparació. Soldant la pestanya, jo aquí he obert tota aquesta part frontal, he desmuntat tot el suport inferior del tablet i he desconnectat el positiu de la bateria. I ara doncs està soldant la doble pestanya. Hi ha la doble pestanya aquí, aquests que hi ha dos, i aquest igual. Aquí part de les caixes, la part frontal el tablet, es veu que rebàs aquí el tablet, el suport del tablet, les eines, el tablet, la pila de plàstic és bona. Aquesta maleta també fa dies que va dir prou una de les rodes, me'n vaig donar compte a Isfahan i s'ha acabat. L'altra encara està bé, però vaig aquí d'arrossegar-ho. I bé, soc on era fa 2 hores, però amb el quad soldat, o sigui que puc continuar. Em plantejava anar a Kalut, que és un lloc molt xulo per acampar, però no ho tinc clar. Tiro avall, aviam com es presenta el dia i conforme arribi al punt on he de creuar, on he de tirar cap a Kalut, que seria cap a l'esquerra, i fer 300 quilòmetres més, o tirar recte, allà acabaré de decidir, si no ho faig pel camí. De moment, no està decidit. Tiro avall
i aviam com es presenta el dia, aviam com estic i aviam si trobo alguna dificultat més. Si tot segueix igual, la decisió la veurem. Vinga, va, que fa dies que no plou aquí, Endavant, som-hi! Fa estona que estava des de Kerman, he arribat a un altre poble, ara no sé el nom, per carretera, i després he agafat una pista i m'ha empalmat amb una carretereta petita que no passava ningú i dic, on deu anar? I s'anava cap a l'est. I mirant a la dreta, desert, he vist unes llumetes allà al final de tot i dic, hòstia, aviam aquelles llumetes, i resulta que a part de les llumetes hi ha un avió. O sigui, a l'ull s'està fent fosc i encara es veu perquè el sol estava allà i encara es veia lo blanc. Hi ha un avió, Mahan Air. I aquí se suposa, acaba de passar un cotxe i això se suposa que és una rotonda, doncs al final de la rotonda, després de la rotonda a la dreta. Quina passada! I com l'han fet arribar aquí? Perquè no hi ha pista d'aterratge per aquí. Ho he mirat, no hi ha pista d'aterratge. No sé per on l'han fet arribar. Que bèsties. És petitet, És petitet i el mateix l'han fet aterrar per aquí a la carretera aquesta, però que bèstia. Dilluns vespre, un dia interessant avui, perquè m'he despertat de dormir en un forat allà a Maimet, forat troglodita de 3.500 anys, molt bé, molt xulo, digne de visitar. Després he fet unes pistes molt xules, he trobat un altre poblat del mateix estil, forats a la paret, més petit i abandonat, i Calut, el desert de Calut, era algo previst per fer, per visitar, amb una pista molt llarga que se m'allargava tot el viatge a l'Iran, se m'allargava uns 400 o 500 quilòmetres més. I a més, pista amb una zona de dunes inexplorada, mai visitada, i sol complicat, perquè si amb tants quilòmetres de dunes comets un error i et quedes allà plantat, pots arribar a perdre moltíssim de temps i potser inclús t'han de venir a buscar i perdre 1 o 2 dies. Per lo que vaig descartar aquesta ruta, i el que passa és que a Maimet, parlant amb la gent, m'han dit que és el més maco de l'Iran, que no ho podia perdre, i m'he desviat i he anat. I estic acampat, he arribat de nit, 2 hores tard, 2 hores de nit conduint, les llums llargues per algun motiu no arranquen, demà m'ho miraré, i he hagut de parar la tenda, muntar el campament de nit, que no és gens aconsellable, no m'agrada gens, ho he fet, tot preparat, i a dormir. I demà aviam on he aparcat, aviam on he acampat, perquè és que no hi ha ni lluna plena, no veig res, i amb les llums curtes és que veig res, per lo que jo crec que serà molt guapo. Veig la silueta de les muntanyes que tinc al costat i crec que serà molt guapo demà al matí i podré fer volar el dron. Demà més, i demà hauria de ser el penúltim dia a l'Iran, i demà passat, per anar bé, hauria d'estar entrant al Pakistan. Bona nit. Aquesta vegada no em quedo sense aigua. Portava 5 litres i mig. Me n'he begut 2. Tinc de sobres, i a més és de nit ja. Com a molt en beuré una aquest vespre. Fa moltíssima calor, és que no obro ni el sac. Ni el sac, només el matalàs i el forro que em faci de coixí. I res més, i aviam si puc dormir, perquè fa tanta calor, no he muntat ni el sobretenda. Aquí es veu, s'haurien de veure les estrelles, una. Bueno, amb el telèfon poc es poden veure, però està espectacular, o sigui, tindré hotel de 1.000 estrelles.
I aviam si dormim amb tanta calor, perquè Déu-n'hi-do. Bona nit.